Bona vespre a tots. Manuel Carceller Safont, ell és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de València. És un gran especialista en la història de Castelló i en tot el relacionat amb la nostra patrona. La conferència d'avui la titula El grau i la Mare de Déu de Lledó, 1966-1978, vivències i testimonis. Manolo és autor de numerosos articles sobre la història de la Madalena, apareguts en la majoria dels llibrets de les Gallates. També ha escrit i escriu en la revista Plaça Major de la Federació de Colles, així com en el diari Mediterrani, Levante i El Mundo Castelló al Día. Manolo és cofundador de Festapèdia. Festapèdia és se denomina així la gran enciclopèdia de les festes de Castelló. És també autor de numerosíssimes publicacions sobre la història del Lledó, especialment del segle XIX. Les festes de carrer i les de la Madalena i, sobretot, els autors castellonencs, com, per exemple, podríem citar a Josep Barberà Ceprià i Josep Forcada i Polo. També sobre els escriptors Joaquín García Girona, crec que tots ho coneixeu, perquè és l'autor del poema Seitia, i de Miguel, i també ha escrit molt sobre el poeta de Castelló, Miguel Peris Segarra. És coordinador de la Serenata de Lledó, que es fa tots els anys fora de la Basílica. Sobretot és coordinador d'aquesta serenata en el període 1994-2000. És també cap de paliers de la Basílica de Lledó. Els paliers són els que s'encarreguen de portar, quan se fa la processó de la Mare de Déu, tant quan se fa en la Basílica com quan se fa en Castelló i en el mateix traslado, com ha sigut precisament aquest any, la vinguda a la concatedral de Castelló. Muy bien. Ha sigut, pues, coordinador de la Serenata a la Mare de Lledó des de 1994 fins a l'any 2000. Cap de palier de la Basílica des del 2002. El cap de paliers vol dir que és el que s'encarrega de mantindre aquesta col·laboració molt festiva i molt important que fan els que porten el palis, el palio, en les celebracions on apareix la imatge de la nostra patrona. També és membre dels Cavallers de la Conquesta des de l'any 2006. Antes he oblidat que el ser cap dels paliers va ser per unanimitat de tots els components a proposta d'un gran castellonenc i molt conegut i molt volgut, que és Paco Vicent. L'apodo era Quiqué de Castàlia. Ell va promoure els que, anava a dir portem perquè jo també l'he portat, els que porten el palis s'encarregués ell des de fa molt de temps per unanimitat. Tot això és el poquet que he pogut dir perquè, clar, parlar de Manuel Carceller estaríem, si més no,
prop de tota la vesprà. Muy bien. Però a continuació, que la tenim així al costat, la senyoreta Alba Bollado, que vinculada per amistat amb Manolo com a madrina de la gallata número 8, Portal de l'Om, farà o introduirà el tema del grau i la Mare de Déu de Lledó. Ara, antes de començar el nostre benvolgut Manolo Carceller, dirà unes paraules la senyoreta Alba Bollado. Moltes gràcies. Senyores i senyors, estem en un acte que forma part de la programació del centenari de la Fundació de l'Ateneu de Castelló, una institució fonamental del darrer segle, i pensem que seria bo partir d'una idea aportada des de la cultura contemporània. Des de la sociologia s'ha dit que l'ésser humà existeix sempre a través de grups socials. És a dir, la vida col·lectiva ens identifica com a humans, és el motor de la civilització, és el motor de la cultura. Partim d'aquesta consideració que també es manifesta en la festa i en la religiositat popular. És per això que la conferència que proposa el nostre amic i erudit Manuel Carceller vol partir de la següent pregunta. Quina és la raó de l'especial devoció del poble del Grau per la Mare de Déu del Lledó? Des de la segona meitat del segle XX, això ha sigut una afirmació àmpliament comentada en tota la ciutat, sense que ningú s'atrevira a explicar-ne les raons. Tot el que s'ha viscut al segle XX al Grau en relació amb les festes del Lledó ha sigut extraordinari. I podem dir que tot això ha sigut més destacable perquè s'ha produït en un temps de canvis i d'avanç, de la secularització i la pèrdua de l'importància de la religió en els sectors de la nostra societat. Els artistes van saber plasmar aquests esdeveniments singulars en la poesia, en la pintura, en l'escultura i en la música, però no podem oblidar que sense l'acompanyament del poble del Grau tot això no hauria pogut ser possible. L'art ha estat en expressió de la devoció popular, sí, però també de les vivències, de les il·lusions i les esperances del poble. Per aproximar-nos a tot aquest fenomen, ara ens parlarà una de les persones que més ha pensat sobre el tema i que en primer lloc vull agrair-li la seva confiança i que sempre hagi pensat en la meva col·laboració per als projectes que vinculen la cultura i la festa. Amic Manuel, tens la paraula. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies, Alba, per les vostres paraules. Bé, jo vull agrair a l'Ateneu de Castelló, que celebra el centenari de la seva fundació, haver comptat en la meva persona, justament en el mes de maig, per a parlar d'un tema apassionant i que és la relació entre el Grau i la devoció per la Mare de Déu de Lledó, perquè ha sigut un fenomen de manifestació de vivències per a molta gent i també d'art i de cultura com mai no s'ha conegut en altres parts de Castelló. S'ha de partir sempre del cànon. Quina és l'obra de referència que sempre hem de tindre presents els que estudiem el Lledó? Història de la Basílica de Lledó, de Josep Miquel Francés i Camus. Evidentment, aquesta obra és i serà per sempre l'obra de referència sobre la història de Lledó i a partir d'ella hem de partir. Justament el que parlaré ara són coses que Josep Miquel, com que no hi havia monografia sobre el tema, no explica en el seu llibre més que de forma esquemàtica. Per tant, el que diré per a molts de vosaltres segurament serà una novetat. El Grau, a mitjans segle XIX, segons una explicació que fa José Luis Aguirre en un article sobre la història del Grau, diu: contaba con 80 casas de mala fábrica y 40 barracas. Era residencia habitual de pescadores o lugar de esparcimiento veraniego. És a dir, estem parlant d'un nucli urbà que no tenia inicialment ni tan sols ni una església. L'església del Grau se comença a construir el 1851.
Mossèn Llorenç Cot i Costa, el primer capellà de la parròquia del Grau, és una persona molt important en aquesta primera època del Grau, va morir l'any 44. L'antiga església del Grau era una construcció senzilla, neoclàssica, una ajuda parròquia de l'única parròquia que hi havia oficialment, que era Santa Maria, una parròquia només en Castelló, fins a la postguerra. Com veieu, l'any 57 se van fer de Sant Pere, però l'església encara està en obres, l'església del Grau. Així, gràcies als amics de l'Associació Cultural La Barraca, al qual vull agrair la seva col·laboració, això és una de les úniques imatges que tenim de la parròquia del Grau, de l'església del Grau, millor dit. De l'església del Grau, no parròquia. Parròquia a partir de la postguerra. La nova parròquia, després de la Guerra Civil, l'any 39 se posa la primera pedra, però l'any 46, després d'acabar la Segona Guerra Mundial, se crea la Junta Constructora. Què vol dir això? Que les obres no anaven. I s'inaugura l'any 48. Segons explica Sánchez Adell, se van gastar 14 metres cúbics de fusta d'argelita. Com tots sabeu, ni tenia campanar ni casa del capellà. Esta és una imatge del corpus de 1950, al qual veiem el carrer Canalejas, moltes gràcies amics, i al fons la cúpula de la nova parròquia de Sant Pere. Una foto fantàstica. Per tant, quines primeres reflexions vos proposo jo sobre el Grau? Primera, en el Grau hi ha unes devocions religioses per la Mare dels Dolors i Mare del Carme. Com tots sabem, el Carme se celebra el 16 de juliol i els Dolors està vinculada a la Quaresma i Setmana Santa. Però aquestes celebracions estan vinculades al calendari catòlic, al calendari litúrgic, no provenen de les vivències del poble del Grau. Des de la mar, quan un mariner estava patint perquè la seva vida corria perill, quina era l'única església que veia? No veia més que el lledó. L'església de Sant Pere no se pot veure des de la mar, perquè, a banda que era molt menuda, aquesta església estava tapada per altres cases. Només se podia encomanar a la lledonera un mariner enmig de la sotsobra. De fet, saben que la gent marinera visitava el lledó des del segle XIX i oferia exvots. Què és un exvot? Són objectes o quadres per a demanar a una divinitat, a la Mare de Déu en aquest cas, la seva intercessió per la qual ha salvat la vida o ha rebut un benefici. De fet, per desgràcia, sabem que el prior Manuel Pasqual, a principi del segle XX, va fer destruir tots els exvots que hi havia en el santuari de Lledó. Hi havia quadres d'estil naïf, d'estil popular, hi havia, com podem veure en el santuari de la Balma de Sorita, objectes, una part del cos, un braç, una mà, que indicava la salvació de la vida. Això és un exvot, no? Això sabem, ho coneixem per cròniques, no tenim cap testimoni físic, per desgràcia. De fet, en el Grau, en la postguerra, quan no hi havia església, perquè se va destruir en la Guerra Civil, va quedar destruïda l'església del Grau, en la postguerra sabem que hi havia, els anys 40, quan hi havia molta necessitat, com tots sabem, per totes les penúries i les barbàries de la guerra i de la postguerra, una conferència de Sant Vicent de Paül, benèfica, d'ajuda a la gent necessitada, i la conferència de Sant Vicent de Paül del Grau no cedia a Sant Vicent de Paül, cedia conferència Nostra Senyora del Lledó, no Sant Vicent de Paül, però formava part de l'estructura de Sant Vicent de Paül que hi havia en tot Castelló en cada parròquia. Per què? Perquè en la postguerra era molt important el tema de la solidaritat en la gent que estava patint moltíssim els efectes de la guerra. Això està documentat. Per tant, ja passem als anys 60. Estem parlant ja de l'època del Concili Vaticà II, que si no l'hem viscuda, molts ens ha arribat els seus efectes, hem llegit, hem sentit molts comentaris. Era una època, evidentment, de renovació per a l'Església Catòlica. I mossèn Paco Martí, el nou capellà d'Arallà, la parròquia del Grau, encarrega
Àngela Costa a la capella de la Lledonera. Ara parlarem el detall d'aquest tema, que és el tema central de la meva conferència. Per què l'encarrega? Perquè mossèn Paco Martí, el nou capellà del Grau, vol que se celebri amb dignitat la festivitat dels 600 anys de la troballa de la imatge del Lledó. Per si no ho sabeu, segons la tradició, el 1366 diu la tradició que es troba la imatge de la Mare de Déu de Lledó per Peró de Granyana, per tant, 1966 se complien els 600 anys d'haver trobat la imatge, de la troballa, com diem. De fet, aquest encàrrec de la parròquia del Grau és l'única obra important que queda per a recordar aquesta celebració. L'única. Cap altra parròquia de Castelló va fer res paregut al que va fer mossèn Paco Martí en la parròquia del Grau. I era, evidentment, una aposta per la modernitat, i més en aquella època, als anys 60. Així tenim a Francisco Martí Gasulla, des del 62, rector del Grau, com tots sabeu, nascut a Sorita, i un home que en l'època de la seva primera etapa en el Grau va fer coses molt interessants. Aquesta és una foto del 74, quan la visita de la Lledonera, de la qual parlarem després. Qui era Àngel Acosta Martín? Este home havia nascut en les Canàries, en Tenerife, però des de l'any 47 viu a Tortosa i de fet es casa amb una tortosina. Era director artístic d'un taller de mobles. I era un home que en la seva activitat, a part de guanyar-se la vida, era escultor de fusta, de pedra, d'alabastre, de bronze, d'argila i d'algeps, i també pintor. Se va convertir, per la seva fama, pràcticament en l'escultor oficial de la diòcesi de Tortosa, perquè molts capellans joves van veure l'expressivitat de l'obra d'Àngel Acosta i en aquella època va ser molt famós també així en les terres de Castelló. De fet, va morir a Tortosa el 2015 i des del 2005 va ser fill adoptiu de Tortosa. Aquesta és la foto d'Àngel Acosta de jove en el seu poble, en el poble de Tenerife, en una Mare de Déu del Carme que ell va fer en els anys 40, en l'època quan estava començant a fer escultura, una escultura molt bonica, com veu. Àngel Acosta, la dona, els dos fills, el més major va morir. Esta és la primera obra d'Àngel Acosta en el Grau, l'inici de la capella de la Lledonera del Grau. És una obra, com veieu, ara explicarem les seves característiques, que és un homenatge a la troballa, perquè tenim així a Peró de Granyana i els bous, tenim el poble amb la imatge i tenim a la Mare de Déu de Lledó, que ara parlarem d'ella, és una altra història, en el centre, envoltades per una espècie d'armeles pintades, mandorles, se diu això, una forma de pintar que ve del romànic. Així tenim una altra imatge d'este primer quadre d'Àngel Acosta amb els àngels en la part superior i l'al·legoria del Lledó baix. Àngels geomètrics, una cosa molt típica de l'art modern del segle XX, estos àngels tan estilitzats. Una altra escena. En aquella època això era una absoluta modernitat, als anys 60, en l'art religiós. Ningú pintava això. La gent estava acostumada a les imatges d'Olot, estava acostumada a Walt Disney. Això no és Walt Disney. Estem parlant d'una cosa que és del cor, és de la fe, és una cosa que té expressivitat. Acosta, mayo 1966, així té la seva firma. Quin tipus de quadre és este? Estem parlant d'un cel geomètric amb àngels. Les aures envolten les imatges, com les mandorles romàniques. Hem dit que mandorla vol dir amela, no? Hi ha un ús magistral del color i de les veladures. Penseu que aquesta pintura és, després parlarem d'ella, pintura acrílica, una pintura plàstica, també una novetat en aquesta època. No se pintava a l'oli, se pintava en una pintura nova, industrial. La pintura acrílica té una cosa molt bona, que és que s'eixuga, s'asseca molt prompte i pots fer capes de color damunt modificant la tonalitat, marcant les ombres i la llum. Després parlarem més d'aquest tema. Una imatge per mi fantàstica d'Àngel Acosta en aquest retaule de Lledó. Estic parlant de l'any 66.
He de dir que l'Ateneu de Castelló va protagonitzar un acte importantíssim en l'evolució poètica de Miquel Peris, perquè el 27 de novembre de 1966 Miquel Peris fa el seu primer recital poètic en Castelló, en l'Ateneu de Castelló, un acte multitudinari, ho explica Mediterráneo. En aquell any Miquel Peris guanya la seva primera flor natural de les festes de la Magdalena, i un dels poemes de la flor natural estan dedicats a la Mare de Déu de Lledó, com era normal, perquè estàvem en l'època de la commemoració, com hem explicat, de la troballa de la imatge. Esta endreça a la Regina de Regines, després coneguda com a Albada, per a cantar-li a la Verge fer malvada, seré festejador i rondaller. Així comença esta part del poema de Miquel Peris dedicat a la Mare de Déu de Lledó en el 6è centenari de la troballa. Així un Peris esplèndid, tot el món té dret a ser jove i guapo, s'ha de ficar així a la gent quan és jove i guapa, això és la vida, no? Fantàstic, no? Un artista, no? Miquel Peris fa un segon poema dedicat a la Mare de Déu de Lledó l'any 66 i el titula A la Mare de Déu. Este poema serà la futura galania i el mestre Pepe Gargori, Josep Gargori, li fa una música. Això, hi ha una gravació, se fa una gravació en Ràdio Castelló, que s'ha perdut, cantada per Gascó en acompanyament de l'orgue. Però, com en la vida sempre hi ha esperança, així tenim, en primer lloc, la lletra d'este poema. A veure si vos sona això. A la Mare de Déu, flor eternal d'un roser de tants perots ben amada. Això és la galania, la primera versió de la galania. Signat a l'amic Antoni Gascó amb afecte Miquel Peris. Sant Jaume, 1966. El document original de Miquel Peris amb el poema La Mare de Déu de l'any 66. Així tenim el mestre Gargori, que molts l'hem conegut i l'hem valorat, autor de la música d'este poema de Miquel Peris l'any 66. La crònica publicada en el diari Las Provincias, no al Mediterráneo, quines coses, va aparèixer Nuevo Himno a la Virgen, un article en Las Provincias parlant d'esta obra de Gargori i de Miquel Peris. I així tenim la partitura. Hi ha esperança en la vida. Hem trobat la partitura de A la Mare de Déu, així la tenim gràcies a l'ESGAE, on està l'obra de Gargori registrada. Tenim la partitura d'este poema de Miquel Peris, musicat per el mestre Gargori, i per tant això se podia interpretar. Hi ha la partitura. Anem avançant. Parlem d'un segon personatge important, Joaquín Campos. Justament va morir ara fa un poc més d'un any, ja van fer un acte d'homenatge a ell. Paco Vicent Quiquet de Castàlia, des del setmanari Obra, va fer uns articles molt detallats sobre els preparatius del grau per a l'any 74, és a dir, la commemoració del 50 aniversari de la coronació. 1924, coronació canònica de la Lledonera, 74, 50 anys. Diu Quiquet en setmanari Obra, Joaquín Campos, suplicante unas veces, ofreciendo iniciativas, trabajando hasta el agotamiento. He ahí el nombre clave. Això no és èmfasi com ha fet l'amic Gascó amb mi, això és realitat. Tres personatges d'esta època, Joaquín Campos en La flor de la vida, Paco Vicent de Castàlia i Vicent Luis Sento el Macareno. Un mariner, com sempre en esta vida, tot el món no pot tindre el mateix nivell cultural i no passa res, però tot el món té una funció social fonamental i Vicent Luis Sento el Macareno era un entusiasta i una persona que ajudava sempre qualsevol iniciativa cultural i això té molt de mèrit. Este és un acte cultural del 74 on estan els tres personatges junts. Més sobre Joaquín Campos. Enfront de la desesperante modorra de determinados círculos organizadores de los festejos marianos del cincuentenario, Joaquín va encomanar el cartell anunciador. Penseu que des de l'any 1924 mai s'havia tornat a fer un cartell de festes de Lledó. No mai! El 49 no hi ha cartell. Hi ha un programeta de 4 pàginetes ridícules. 25 aniversari de la coronació. Fins a l'any 74, senyores i senyors, no hi ha cartell de festes de Lledó.
i el va promoure Joaquín Campos. Va encomanar, ell estava en aquella època treballant a Barcelona com a professor, va encomanar a Francisco Cerezo, catedràtic d'estètica de l'Escola Massana de Barcelona, un cartell innovador. I va fer això, això per a mi és una obra d'art, perquè és una cosa molt dels 70, un art absolutament diferent a lo que havien conegut a Castelló en aquella època, però completament innovador i per a mi superestètic. I el cartell oficial, Bodas de Oro de la Coronación Canónica. Així tenim una foto del gran dia que passarà la història de Castelló. El 4 de maig del 74. Així tenim a Joaquín Campos, amb Centro el Macareno, Vicent Luís, Senta l'Alteana, de negre amb el llaç blau en el pit i unes quantes senyores de la Junta Organitzadora de la visita de la Bellonera del Grau el 74. L'altar impressionant per a l'època. Senta l'Alteana, una dona que venia a peix, una pescatera, però una dona fonamental, primer, pel seu entusiasme per la Mare de Déu de Lledó. Li va regalar mantos, li va regalar moltíssimes coses i va promoure que quan Àngela Costa va estar al Grau pintant la capella de la Mare de Déu tinguera allotjament. Centre l'Alteana va promoure això. Campos i Peris el 4 de maig del 74 en l'altar de Sant Pere. El 4 de maig, l'estampa que se va donar, que van anar al Grau, era una foto en blanc i negre, el pressupost era el que era, del retaule d'Àngela Costa del 66. Diu així, parròquia de Sant Pedro, Grau de Castellón, Acosta, 1966. Està així escrit, no? I que hi havia el revers de l'estampa. Està la galania, senyores. La versió definitiva de la galania de Miquel Peris. Flor eternal d'un roser de tants perots com bollada. Ara sí que és la forma definitiva. Això era el revers de l'estampa que se va donar el 4 de maig del 74 a la gent que va estar en el Grau. L'any passat algú va veure algú paregut a això, que va fer la cofradia de Lledó. Ningú va fer res d'això, no? Això és encara en època de Franco. Allà ho tenim, increïble. La segona cosa increïble del Grau, l'entusiasme de la recepció de la Mare de Déu de Lledó. Quan els mariners que portaven la imatge venien pel carrer Canàries des de la plaça del Carmen, antigament carrer Mare de Déu de Lledó, arriben al cantó del carrer Xurruca. Carrer Xurruca és el que dona la parròquia de Sant Pere, no? I se'n van trencant la previsió oficial, se'n van cap al port. Era una acció premeditada, però no oficial. De fet, les autoritats se van quedar clavades en el carrer Xurruca. No van acompanyar els pescadors cap al Grau. Pescadors descalços, increïble, no? Això és el port pesquer. Així estava Matilde. Estem parlant, aquesta foto que tinc jo no està molt ben conservada, però estem així en un acte d'entusiasme popular i Matilde estava present en aquest moment. I el fruit va ser això. Clar, aquell moment d'emoció tan gran que la gent, Bosnia Heredia, va intentar entonar la salve i la gent no va poder. L'emoció se'ls apoderava, com ara veurem en un vídeo. Però allò va deixar una marca tan forta en gent sensible com Miquel Peris o Matilde que van dir això s'ha de crear per a immortalitzar aquest moment. I així va néixer la versió coral de la galania. En hoja parroquial, Joaquín Campos feia els editorials. Quin nivell, Mare de Déu. Hi ha alguna paregut ara? Vos passáis? Increïble. Cada any Campos feia l'editorial de Festes de Lledó durant 4 o 5 anys, als anys 70. Articles molt interessants, molt ben escrits, que fan pensar molt. Però és que en hoja parroquial se va anunciar l'estreno de Galanía. Alerta, no al Mediterráneo, en hoja parroquial està aparegut això. Estreno de Galanía en el Grau. El pròxim domingo, dia 11 a les 12 hores. És a dir, en la celebració de l'any 1975, l'any després de la commemoració del 50 aniversari de la coronació, se va estrenar
la galania de Matilde Salvador i Miquel Peris en la parròquia del Grau. I se va fer una estampa aquest dia, al complir-se un any de l'Avinguda del Grau, per primera vegada en la història de la Lledonera, les Nens de la Mar entroneixen una rèplica de la nostra patrona. Ara parlarem d'esta imatge. Qui va fer aquesta imatge de la Lledonera del Grau? Vicent Ramos. Vicent Ramos era un fuster, un escultor també de Castelló, un artista gallater molt important, va guanyar, si no recordo malament, més de 15 premis, i va fer una imatge per a la parròquia del Grau, així el veiem treballant. Aquesta és l'estampa, és l'anvers de l'estampa que hem vist abans en la signatura de Vicent Ramos. Clar, aquesta imatge té un problema que anem a fer. Tot el món no és Àngel Lacosta. En la Mare de Lledó apareix estràbica, cada ull mira en una direcció. Això és la realitat. No m'ho estic inventant, no estic criticant a ningú, és la realitat. Cada ull mira en una direcció. La cara de la Lledonera és estràbica. Com tots sabeu, en Castelló que diferencia un gran pintor d'un pintor que fa el que pot. Com pinta la cara de la Mare de Lledó. Ja ho he dit tot. Mossèn Paco Martí, el dia de la presentació de la imatge de la Lledonera, 11 del 575, el dia de l'estrena de Galania de Matilde Salvador i Miquel Peris, i Paco Vicenque de Castàlia gravant òpera castelloneries per al programa de Ràdio Castelló. Què va passar així? Clar, la gent del Grau, que és molt sàvia, dirigida per Joaquín Campos, per la seva amistat i relació amb Àngel Lacosta, van demanar a Àngel Lacosta, per favor, que reformara la cara de la Lledonera. Allò no podia ser. És la realitat, perquè en esta vida, en Castelló, alguns encara tenen dignitat, no tots, però alguns tenen dignitat. Vicent Ramos és una persona digna de respecte, evidentment, això està claríssim, no? Però tot el món tenim errors en esta vida i hem de saber compartir, si tenim una mica de consciència justament cristiana, acceptar els errors que tenim i reconèixer que algú pot ajudar-nos en la vida. Ara parlarem d'això. Què va fer Joaquín Campos? Reflexionar sobre la Galania. Este article magistral, El Grau tiene una joya polifònica. Galania ha aparegut en una revista de Festes de la Madalena. Jo crec que això ho hem llegit en Castelló 4 persones. Xavi Olivares, jo i 2 més. Això no ho ha llegit ningú. Un article magistral de Ximo Campos sobre la Galania, com ara veureu 2 paràgrafs. Galania es un grito duro y agresivo y para muchos enrevesado y paradójico. La música de Matilde Salvador no es una música fàcil d'escoltar si no coneixes una miqueta l'harmonia musical. Però la música de Matilde té una cosa molt bona. Es fonamenta sempre en l'expressivitat, encara que no siga una música convencional. I això, les músiques que busquen l'expressivitat, arriba un moment que el temps passa i això a molta gent li arriba al cor. Per què? Perquè és una música pensada per a emocionar. Galania es un tributo a la madre y a la tierra, cantado y no expuesto lógica y racionadamente. Així tenim la imatge de la Lledonera que va fer Vicent Ramos, gràcies a Déu, reformada per Àngel Lacosta. Esta cara ha guanyat a muntó. Gràcies, Ximo Campos, per la teua gestió. Ningú t'ho agrairà mai, però és el que n'hi ha. Se va decidir, amb bon criteri, que la Lledonera estiguera damunt d'una proa d'un vaixell de fusta. Està molt bé, és una cosa molt simbòlica, i la careta està molt millor després de la reforma d'Àngel Lacosta. Això mai s'ha escrit. Ni Josep Miquel Francés ha escrit això, ningú. Per què? Perquè són coses que a vegades dona vergonya dir, però s'han de dir, no? Jo sempre soc partidari en la vida de dir alguna veritat. Moltes me les calle, però alguna veritat sempre s'ha de dir. Perquè hem de seguir el missatge de Jesús. Jo soc la veritat, estàs d'acord, mossèn? L'apoteòsica visita del 4 de maig va generar la nova imatge de la Lledonera del Grau, com acabem d'explicar. I sobretot la Galania, un tribut a la mare i a la terra. De fet, Vicent Asensio, en una entrevista d'aquest mateix dia, va dir que per allà estar al Grau el 4 de maig era com estar al cel. Això està gravat en el repositori de la UCI en Castelloneries, podeu sentir-ho.
Vicente Asensio, l'home de Matilde Salvador, un gran compositor i un gran home. Perquè no era fàcil en els anys 40 que un compositor, igual que Matilde, fera un pas enrere perquè la seva dona destacara més. Això s'ha de dir, perquè estem parlant de la postguerra. Això no era tan fàcil. Saber que la teva dona és millor que tu, és que és la realitat. Vicent era una persona, un gran pedagog, va patir haver de perdre la seva plaça del conservatori per raons polítiques en la primera postguerra i va acabar treballant en un banc. Però com a afició sempre va tornar a la música i sobretot va ajudar molt a Matilde recolzant-la. Per tant, la parròquia del Grau va ser la pionera en exaltar la celebració del 74, això és indiscutible, i a reivindicar el basilicat per a Lledó, com ara veurem. Perquè va haver un nou encàrrec a Àngel Lacosta. Mossèn Paco Martí i la gent del Grau no tenien prou en aquell retaule de la capital lledonera i van encomanar una segona part del retaule. Per a què? Per a celebrar l'any 74. Per què? Perquè era una celebració digna de ser recordada artísticament. Jo este tema vos confesso que l'he tingut clar fa molt poc de temps, perquè ni Francesc ni Ximo Campos ho expliquen exactament. Primer, Acosta va fer en la segona fase de la capella de la Lledonera les escultures i després les pintures. Jo això no ho havia comprès, però aquesta estampa és indiscutible. Maig 77 s'inauguren les escultures, de les quals ara parlarem. Sòcol de marbre d'Ulldecona i fusta de cedre del Brasil. L'escultura d'Àngel Lacosta també contemporània. Estem parlant així d'evocacions de la vida de Maria. Sant Joaquim i Santa Anna, amb la Mare de Déu, amb Maria, en dos edats. Maria bebè i Maria xiqueta. Al costat, la Sagrada Família, la fugida a Egipte. Penseu que la tradició cristiana diu que quan Maria i Josep se n'anaven cap a Egipte fugint d'Herodes, els arbres els tapaven dels soldats d'Herodes. Esta palmera que faci Àngel Lacosta, tan esquemàtica, representa això. La palmera està cobrint a Maria per a salvar-la, en una perspectiva impressionant que faci Àngel Lacosta. Escenes també de la Mater Dolorosa, de Maria com a Dolorosa, Maria en el camí de la creu amb Jesús i per últim l'Assumpció de Maria al cel portada per àngels. Escultures d'Àngel Lacosta en fusta de cedre del Brasil. I segona fase, les pintures. Això, com que així també estem en una zona on la gent, a banda de no valorar el que tenim, té una modèstia excessiva, Ximo Campos mai me va dir que estava així pintat, per l'amor de Déu. Així tenim l'escena en la que els mariners del Grau, descalços, porten la Mare de Lledó. Mireu la postura en la que estan, com que no podien passar pel carrer portant-la a muscles, la van portar a pols amb les mans, com esteu veient així. A l'esquerra, mossèn Paco Martí, Sento el Macareno en la flor de la vida i Joaquín Campos Herrero amb el suèter color taronja. Els tres immortalitzats en este retaule d'Àngel Lacosta per a recordar la visita de la Mare de Lledó al Grau l'any 74. Els àngels típics d'Acosta geomètrics aguantant les garlandes de flors. Una imatge general del carrer Canàries, antigament Mare de Lledó, amb les garlandes de flors. L'altra part del retaule, els mariners portant la imatge fins a Boramar i una imatge simbòlica de la prosperitat de la mar amb els peixos enfront de la Lledonera. El color molt ben tractat, amb una delicadesa, amb una suavitat increïble. Aquesta escena molt interessant. La cara de la figura simbòlica està molt bé. I este àngel diu 4 de mayo 1974, és a dir, està commemorant aquest moment culminant de la història del Grau. I
la reivindicació de la basílica l'any 78, que això en aquella època no estava clar, no? Dos àngels aguanten el símbol de la tiara del papa, el símbol basilical, maig 1978, segona fase de la segona part de l'aportació d'Àngel Acosta a la capella de la Lleonera del Grau. Conclusions. El poble del Grau és protagonista del moment de cim de la religiositat popular lledonenca del segle XX. Jo això ho sostinc, crec que és indiscutible. De fet, la capella de la Lleonera del Grau és una obra extraordinària d'Àngel Acosta, de les millors que va fer en tota la diòcesi, i per a mi hauria de ser declarada bé d'interès cultural. És una obra que ha sigut durant molts anys abandonada i no tinguda en compte, però és una obra que jo crec que s'ha de revaloritzar pel grandíssim valor sociològic i artístic que té. Acabem també amb unes reflexions de Ximo Campos. La devoció de la Lleonera ha estat una trobada amb la transcendència a través de la sang i a tota una relació amb la terra, amb la raça, amb uns avantpassats. Per què la Mare de Lledó té tanta devoció en el Grau, com ens fem la pregunta al principi de la meva conferència? Perquè el Grau representa encara una societat molt vinculada a la llengua i a la cultura pròpies, i això es manifesta en la devoció per la religiositat popular que representa la Mare de Lledó. Després d'aquesta intervenció anem a veure dos vídeos. Emocionadíssim, així en el Grau, al costat del meu més que amic Vicentí Covedès, que me recorde tota una època, l'època de m'abuelo Miquelet del Rull, l'època de la família Company, el Innocenter de Vallès. Hi ha tantes altres famílies, a la família Torrent, hi ha tantes altres famílies així del Grau. A la Mare de Déu, pel comboi d'uns jovenzells que van vindre a ma casa enquimerats en què jo us faré alguna cosa. Galania, flor eternal d'un roser de tants perots com boiada, mare i regina, doser de la marina nostrada, per ser mare bresolera, per ser dolça llepolia, per ser capoll primavera, per ser la Verge Maria, floreta del meu voler, d'un poble sencera i mia, ferma arrel d'un lledoner, font d'honratge, poesia, bonica castellonera, blanca pollet de la plana, de l'horta vella hortolana i del Grau la marinera. I Galania, de Miquel Peris i Matilde Salvador.
Bé, Luis, pensava que com a coordinador de l'acte anaves a preguntar si algú volia dir alguna cosa. Estic a les teues mans. Sí, bueno, de tot això, gràcies a Déu, per estos miracles i aquestes casualitats de la vida, vaig poder gestionar l'arxiu de Ràdio Castelló i en concret el programa Castelloneries de Paco Vicent durant més de 10 anys. Ha sigut una labor de moltíssim esforç, moltíssima gent implicada, molts amics i amigues que m'han ajudat, perquè això ho han passat. Hi havia gravacions de Ràdio Castelló que quan anàvem fent les digitals s'anava destrossant la cinta. És a dir, tu tenies la cinta magnetofònica o de casset, la passaves a digital i la cinta anava trencant-se. És que era un miracle, allò. Per tant, vam arribar a un moment límit en el qual això ho hem pogut fer. Gravacions dels anys 70, principi dels 80, els anys 60, gravacions històriques que per un miracle, segurament amb la Lledonera ha tingut que veure, les hem pogut salvar. I ara estan en el repositori de la Jaume I, les podeu escoltar en obert, l'accés és lliure. Hi ha documents molt interessants sobre la història de Castelló. I quan jo mateix ja no estaré en aquest món, això continuarà, perquè viurà per sempre en el ciberespai. Per tant, això és una cosa molt important de la tecnologia, que ens permet fer un testimoni cultural per a sempre. Recordo una entrevista dels anys 70, a principis dels anys 70, a gent de grups de danses del grup Castelló, en aquella època d'Educació i Descanso, que diuen, però si no tenim res gravat en la província de Castelló, quan és que ballem això no ballem, se perdrà tot això. Per què? Perquè no hi havia cap testimoni. Gràcies a Déu, la tecnologia ens ha donat una ajuda grandíssima per a poder tindre testimonis, gravacions, versions, i alguna gent que guardava les coses per drets d'autor, com el mestre Gargori, per un miracle també hem trobat la partitura de la Mare de Déu, una cosa que la família no té. I Gargori tampoc la té. Però en l'arxiu de l'ESGAE sí. Per què? Perquè l'ESGAE estem parlant de pasta. Per tant, on hi ha diners, sempre hi ha un camí de solució. És la realitat. Per tant, la partitura està en l'arxiu de l'ESGAE i alguns hem pensat que no preguntarem allí, i sí, estava allí. Increïble. Luis, tens llauradors en l'ESGAE, tu? Jo volia dir-te que tots estem molt agraïts de la teva presència i perquè ens has donat unes vivències tan grans. Jo estic ara mirant alguns amics com Vicent, encara que tu saps que te dic d'un altre nom, te dic l'Àngel. L'Àngel Perot. Bueno, és que Vicent Domènech és un àngel. Tu tens dubte d'això? Jo quan penso en un àngel, Vicent Domènech. De fet, Vicent considera un gran error d'Àngel Acosta no haver-te immortalitzat també a tu en el quadre, per l'amor de Déu. Però d'Angelet, Vicent, tu eres d'Ixerell d'Angelet, duent la Mare de Déu, per l'amor de Déu. Ell és l'Angelot. Bueno, si voleu fer-li alguna pregunta a Manolo... Però que siga fàcil, Luis. Una pregunta fàcil. Digue. Espera, tienes el micro. Vale. Gracias por la conferencia, que ha estado muy bien. Y es que tengo una duda porque fuentes de estas de Wikipedia y todo eso, pues dicen que la imagen, bueno, el relicario fue destruido en el 36 y que un tal Tomás Domingo lo reconstruyó y luego que Juan Bautista Porcar lo pintó y no ha hecho ninguna referencia a ello. No sé si es que los datos de la Wikipedia están mal y hay que rectificarlos. Y luego otra pregunta es que en la Wikipedia, esto en la Wikipedia, que es la catalana, ahí dice que la imagen interior, la troballa, la protegieron con una caja de cerillas, la sacaron, porque se la iban a llevar o la iban a destruir, o no sé si eso es un mito o es cierto o no es cierto, no sé de dónde lo ha sacado la Wikipedia.
Y solamente son esas preguntas de cosas que se ponen a todo el mundo. Eso es una cosa que lo sabe todo el mundo y a lo mejor es incierto todo. Muchas gracias. Bé, fas preguntes molt difícils, però jo sempre intento estar a l'altura de l'Ateneu de Castelló. Primera pregunta. La imatge reliquiari, què és un reliquiari? Un reliquiari és una imatge de devoció religiosa que inclou dins d'ella una relíquia. És a dir, la imatge de la Lledonera va ser salvada l'any 36 gràcies a la intervenció directa de Juan Bautista Atsuara i de Ramon Paus, que van anar en persona per encàrrec de l'alcalde de Castelló i governador civil de Castelló en aquella època, al principi de la guerra, salvant el patrimoni de les ermites. I aquesta imatge, veient com anava l'evolució de la guerra, estava depositada en una mena de tresor artístic de la província, en el Museu Provincial, però se va pensar que allí no estava segura. I el senyor Sánchez Gozalvo, en aquella època un metge jove, se la van portar a sa casa, al carrer Vera. Però va creure que allí tampoc estava segura i va rebre inclús, com per desgràcia estem en una època de delacions i que tot se sabia en Castelló, don Àngel va creure que anirien a sa casa a per ell i que s'emportarien la imatge. Si algun dia aneu pel carrer Major, veureu que hi ha una placa en l'església de Sant Agustí dient que ahí va estar durant un temps. Però finalment se va portar a l'església de Sant Vicent, a l'església que actualment està al costat de la plaça Fadrell. I allí se va depositar, diguem-ne, enterrada en terra, intentant protegir-la. Però com que la barbària humana, com sabem en el segle XX, no té límit, també se va creure que no estava segura, encara que estiguera enterrada en l'església de Sant Vicent. I el dia abans que en l'últim moment de la retirada de la guerra civil d'un bando se van emportar a València elements de patrimoni artístic religiós, don Àngel se va emportar a sa casa la imatge mil·lenària de la troballa, per una intuïció de creure que podia passar una cosa tràgica. I gràcies a aquestes persones, a Atsuara, Ramon Paus, Sánchez Gozalvo, la imatge de la Lledonera mil·lenària s'ha de poder salvar de la barbàrie. Respecte al tema de la imatge reliquiari, l'any 39, Tomàs Colón, escultor, i Juan Bautista Atsuara, Juan Bautista Porcar, van rebre l'encàrrec de fer una nova imatge reliquiària de la Lledonera. De fet, Porcar, en el seu mas, va tindre com un taller de restauració d'imatges religioses i de creació d'imatges religioses. Tomàs Colón era un escultor important de Castelló, se'n va anar a l'Argentina, no per raons polítiques, va decidir anar-se'n a l'Argentina, crec que recordar, a final dels 40, era un escultor molt hàbil, i Porcar sempre s'ha dit que va policromar la imatge, és a dir, va pintar els estels de la Mare de Déu i tal. Jo crec que Porcar va intervindre també en la imatge, però com estem en obres col·lectives, en obres en les quals intervenen més d'un artista i els dos mai han escrit exactament què va passar, mai ho sabrem. Tomàs Colón i Juan Bautista Porcar van crear la nova imatge reliquiària de la Mare de Lledó. Això està en Viquipèdia. Una pregunta difícil més o...? Una cosa més que preguntar. Intentaré sempre, Santiago, estar a l'altura de l'Ateneu. T'he defraudat, Santiago? Sí, t'he defraudat en aquesta resposta. Gràcies, Santiago. És un honor, Santiago? A ver. Perdona, és que s'ha de pagar. És que tu crec que estàs en un error. Quan se pregunta una pregunta difícil s'ha de pagar al conferenciant. Jo, tot el que cobre és per la parròquia del Grau. Per tant, fes el favor de pagar-me algo, tio. Vale.
Ya está. Es que tú eres un abusador, tío, eres un abusador. Nadie pregunta. Es sobre la imagen interior. No se sabe muy bien si en realidad es de qué época es, si es prerromana incluso, o íbera, o sí se sabe. Mira, jo te recomane, jo com soc un poquet modern, de modern tinc molt poca cosa, però tinc algo, no? Doncs jo cada conferència que faig tinc una gravació, està en YouTube, la pots veure sempre que vulguis. Tinc una conferència dedicada a això. Mira-la, per favor. Ja que me dones tant la llanda, almenys sigues seguidor meu, tio. Mira la meva conferència sobre el lledó, està en YouTube. Final de l'explicació. Bueno, és que... saps què passa? Que és que moltes vegades hem de pensar que en el segle XX, segle XXI, jo he anat a conferències de gent que admira moltíssim que no han mostrat ni una foto. A mi m'ha defraudat això, perquè això no és possible. No és possible. Jo en la vida me ficaré davant d'un públic sense ensenyar fotos i damunt gravacions, com he ensenyat avui. Per què? Perquè estem en l'època del segle XXI, per l'amor de Déu. Tu has de veure la cara que té la gent, la cara d'alegria de veure la Mare de Lledó. Si no, què estic explicant jo així? I a part, gràcies a Déu, internet té una cosa molt mala i molt bona. Molt mala que hi ha moltes tonteries, això és evident. Per això, a pesar de tot, i Santiago Fortuño m'entendrà molt bé en això que estic dient, a pesar de tot, les coses que queden impreses en paper, també al segle XXI, tenen una consideració cultural com no tenen altres coses que diu un xic per internet. No mos enganyem, perquè l'expressió en paper, l'editorial, el prestigi universitari, el prestigi d'una associació com l'Ateneu de Castelló, és un exemple. Això dona una categoria a aquella manifestació cultural que no té el que diu el primer que escriu una cosa en internet. Per tant, jo tot el que faig i està sempre de lliure disposició, ho regale a la Societat de Castelló, sempre està en internet i ho podeu mirar o ho podeu consultar. Ara me crearé una pàgina web personal i me podeu escriure-hi tot, si voleu. Ara, si algú fa preguntes difícils, hauré de cobrar-li. A tu gratis, O sigui, a tu gratis. Bueno, pues li agraïm la col·laboració de Manolo i si no teniu ja més preguntes que fer, tanquem la sessió.